Bon dia, soc Sílvia Urenya, portaveu de Compromís per Ontinyent, i m'agradaria amb aquest xicotet vídeo donar el meu suport incondicional a Munti Soci amb la seva campanya La Furgo del Moviment. Som peça de motor, som moviment. Quan la vida et posa a través, entre tots i totes, les podem tombar. Així que us anime a visitar el seu blog, on trobareu la campanya, La Furgo del Moviment, on podreu sumar-vos aportant el que pugueu cadascú, podreu veure les recompenses, que són magnífiques, així que us convido a visitar el blog i ajudar en tot el que pugueu a aconseguir aquesta furgo tan necessària. I ara convide a sumar-se a aquesta campanya de vídeos de suport a la meva companya Maria Josepa Amigó, vicepresidenta de la Diputació, i convide també a les Merudes d'Ontinyent i a l'associació Més que Dones de Bocairent. Vinga, valentes, sumeu-vos a ser peça del motor, a ser moviment.